Una vegada varen trobar tots els trossos del plànol, el varen reconstruir. Era el plànol de la casa i estava dividit en una quadrícula, com si d'un mapa es tractés. El plànol deia el següent. La creu que et portarà a l'interior no és el mapa, sinó que la porta el rei de barret amagat darrere el seu exèrcit. Els escacs! Esclar, rei F1. La clau és el cobert. Els 7 joves i el petitó varen córrer cap al cobert que estava en mal estat i abandonat. Varen agafar la clau i corrent varen obrir la porta. A la casa no hi havia gairebé llum i l'única que hi havia provenia d'un llum d'emergència. La varen seguir i varen arribar a una cambra d'informàtica. En ella hi havia una sèrie de connexions elèctriques espatllades que els joves varen arreglar.